L'artista figuerenca Ivonne Heiner és l'autora del cartell de les Fires i Festes de la Santa Creu 2019. Té forma de creu i inclou la multiplicitat d'actes que s'hi fan, amb imatges d'en Berruga, els castellers, les atraccions o el got de l'embarràcat. Volia que el cartell combinés amb una visió polièdrica la tradició d'unes festes centenàries amb la modernitat del segle XXI. He trobat aquesta modernitat en la creu hipercúbica, que parteix d'un poliedre de la quarta dimensió, un tesseracte. Al cartell la creu es troba levitant, aquí no, a la física, i sense ubicar-la dins cap paisatge ni cap horitzó, està flotant en el cartell. Amb ella rendeixo un homenatge al figuerenc més il·lustre que tenim, tot i tenir-ne molts i molt il·lustres, en Salvador Dalí, en el 30 aniversari de la seva mort. En aquest acte celebrat a la Rambla s'ha anunciat també que el pregó de les Fires 2019 el farà la Unió Esportiva Figueres en l'any del seu centenari. Hem considerat oportú que el pregoner d'aquestes Fires i Festes de la Santa Creu d'aquest any 2019 sigui l'entitat Unió Esportiva Figueres, una entitat que en aquest any 2019 celebra el seu centenari, una entitat de referència a la ciutat de Figueres, una entitat que ha exercit la tasca d'ambaixador de la ciutat i portat el nom de la ciutat arreu del territori. Esperem i sabem que serà un pregó molt participatiu on no només hi tindrà cabuda el que és la institució Unió Esportiva Figueres, sinó també i sobretot el que és el seu futbol base, el seu futbol formatiu. Aquest any les Fires i Festes de la Santa Creu de Figueres celebraran el seu 600 aniversari. Va començar en l'any 1419, quan el rei Alfons el Benigne va fer una concessió perquè es poguessin celebrar 8 dies de festa abans o 8 dies després de les Fires de Santa Creu. Això no ho he dit jo, ho porto en un llibre que va aparèixer molt, que és de l'Eduard Rodeja. Les Fires i Festes de la Santa Creu 2019 se celebraran del 26 d'abril al 5 de maig. El programa d'actes es presentarà properament. Aquesta creu, que reprodueix el cartell, s'exposarà a l'entrada de l'Ajuntament.